Senyores i senyors, comença per a tots vostès La vida és un cabaret. Vol que s'expliqui què es dedicava ella abans? Marrano, que jo no era això, Jo abans em dedicava... Doncs si voleu, els hi puc explicar a aquests senyors a què es dedicava ella. Perquè aquesta, abans de venir aquí, es dedicava... No avanci que us deixaments. Hi haurà sorpreses. Mira, és el senyor Pere! Era la setmana passada, la vaig veure i estava prima i era morena. Jo crec que ja ha arribat l'hora que els expliquis amb tota aquesta gent, que tot sigui dit i ara haurà perdut la paciència després de tanta estona, a què et dedicaves abans de venir aquí a aparcar els teus ossets en aquest cabaret? Sí. Com els anava dient, jo em dedicava a la política. I va passar que el nostre partit es volia presentar a les eleccions municipals. I en una de les reunions en què preparàvem la campanya va passar el següent. Bé, de fet havia pensat en el vestuari de la nostra candidata, que ha de ser blanc. Semblarà el papa de Roma. No pensi caure en les teves provocacions. Blanc, símbol de puresa. No la voldràs vendre per verge. Blanc, pantalons, pantaló. I tu què passa? La idea del pantaló t'agrada, no? Què vols dir amb això? Doncs mira, perquè no en teu vocabulari la paraula faldilla depiladora no existeix. Mira, per posar una mica de pau, diré que la idea del color blanc i el catxa pantalons és acceptat per un 90% de l'electorat. Però no voleu dir que us deixeu una cosa molt important? Ah, sí? La música. Oh, i tant! Serà una música clàssica. Massa vista. Doncs un rap. Massa modern. Música d'art. Sí, i només es votaran els gais. Què en tens tu? No tens tu? No, home, no. Mira, la música d'art. Vale? Jo no parlava de la música de la campanya, jo parlava d'una cosa més important. Silenci! Estic en ratxa! Ho veig. Vestida de blanc, música triomfal, gent jove al teu darrere, banderes del nostre partit, globus i nens amb branques d'olivera a les mans. Tornem a la Setmana Santa. Nena, tindrà un color. Faràs un petó i el deixaràs volar. A la nena? I confeti, que no ens de llum i focs d'artifici. Encara us deixeu una cosa molt important. Mira, ja estem tipus d'estona, Anem a plàtica, noies. Aquí totes hem vingut al repartiment de càrrecs. Bé, està bé. A veure, qui voldrà la regidoria de Medi Ambient? I la de Cultura? I la de Urbanisme? Jo la vull, però no pas per enriquir-me. Yo de jovencita a concejala yo me metí.
criden. I el gos va morir. I em van dir, tu que ets tan bon artista, per què no et dediques a això que en diuen el teatre d'avantguàrdia? Jo m'ho vaig rumiar. I vaig pensar, potser sí. Maletes i cap a Barcelona. I vaig arribar a Barcelona a fer teatre d'avantguàrdia. Em pensava que estava ja realitzada, que allò era el tope de ser l'artista millor. Fins que un dia, a l'acabar l'actuació, em va passar... Miri què em va passar. Vostè, per fer l'ocell, ha fet així. Què no sé? La mare dels ous! No, dona, a veure, els ous eren de fusta i els feia servir la nòvia del soldat per cosir i el soldat que estava... En aquell moment me'n vaig adonar que aquell director que era tan bo i que estava subvencionat fins a la mèdula no havia sabut fer arribar al públic l'essència de l'obra. I això que tenia el carnet del partit que manava. I vostè, per fer la pau, ha fet així. No, dona, t'equivoques. Per fer la pau ha fet així? No, la pau ha així. No, mira, així. Miri. Per fer la pau i feu Així la pau. I la porta està allí. Bé, és vostè fantàstica. I l'obra, una meravella. Oi, feia molt de temps que no vèiem una obra tan ben feta. Quina raó té la crítica. Meravellosa, sí. I ara vostès diran, una actriu de primera categoria com jo, què fa amb un cabaret com aquest? Que no hi ha decorats i pot dir que no hi ha quasi res. Doncs bé, no cal anar d'erudits i d'intel·lectuals pel món. O s'entén o no s'entén. O t'arriba o no t'arriba. Així de fàcil. Estaba en la cama y me he levantado, pues tengo una pulga que me ha despertado. La mar de nerviosa miré muy deprisa. A mí me parece que está en la camisa. La he visto aquí dentro cuando me picó. Y al ir a cogerla, la pulga saltó. Ay, por fin me parece que la cogí. Pero se me ha escapado entrando aquí. Jo tinc tendència a creixar-me, com ja saben tots vostès. He passat la vida de règim en règim. I al gimnàs, hores i hores en aquell gimnàs. Per què? Perquè a l'acabar el dia, després d'un got d'aigua d'una oliva, la vas plovant, que és el mateix. Jo penso. Tanmateix penso que cuidava més la part externa que la interna. Però es veu que això no té final. Clar, tant de dedicar-me al meu matrimoni doncs vaig deixar les meves amistats de banda. I després de separar-me, vaig pensar que això de l'aniversari podia ser una bona excusa per apropar-me amb elles. I va passar que... sempre ha estat tan deixada. Tan jove és un dia. Ja t'he lligat un momentet. Va, digueu-me doncs què he de fer amb aquest... Tratamiento de choque. Hasta comprarle dile. Hoy ves a la farmacia y compras Farmatin. Nunca para la semana, perruquería Quinte. Yo gasto la mía. Yo L'Oreal. ¿Y por qué L'Oreal? Porque yo lo valgo. Jo la tinc. Sí, per aquí. Això sí que és fort. Què? Mira, Oh! Què passa? una pota de gall. Però això és de riure. Nen, a la nostra edat no es pot riure amb la cara. Ah, no? Doncs com se suposa que de riure ara? Així.
nit els homes ja no la veuen per res. Bueno, sí, per demanar alguna cosa sí. Senyora, quina hora és? I va continuar suggerint-me solucions. Per molt que t'expliquis tot això, sempre tindràs els 40 i Mireu, feia molt de temps que no ens veiem, però encara passarà molt de temps fins que ho tornem a fer. Anem, reina. Sí, i no m'estranya que el teu home et deixés. em vaig deixar jo. Sí, queda't aquí i engreixa. I ara que no som amics, et diré que tens bigoti. Y tú, ojalá que llegues a la edad que representas. Que si el que m'heu de dir no és més bonic que el silenci, calleu lloros! I ara, bona nit! Tindre amigues com aquestes? Qui vol enemics? Només una cosa, si vas de viatge, agafa'm la pena, no t'haga equipatge, sense elles que trisca, i torna la cara, mai no remolia, una botifarra catalana, encantada y saborosa, la bondad es pura sana, pura fresca y luminosa, botifarra de canonja, la van rugir espamada, aquella carn és l'esponja, val la pena estar privada, entre gens i botifarra, Catalunya està salvada. Catalunya, botifarres endavant. Catalunya, botifarres endavant. Fins que un dia, sabeu què vaig fer? Vaig pensar, em despassaré del guany que vaig negre i vaig dir, a veure què passa si jo fos home, què és el que passaria? I el que va passar va ser això. Bones! Bones! Què cosa? Una família. Una xileta. No que ara pinta el descans. Ja deu estar cansat d'aquesta colla de dropos. Aneu a escola a samarreta, mariques. Però que no us aguantes a la perruqueria que no pas entrena. Si no sabeu jugar a segona. A segona anirem de tia. Qui juga? Què? Home, no saps qui juga? Em vaig apropar a la tele per veure de quin color portaven les samarretes dels jugadors. Vaig veure que portaven les samarretes a ratlles, unes ratlles blanques i blaves i l'altres blanques i verdes. Vaig pensar, aquest any deu ser moda les samarretes a ratlles. Oh, ja ho he vist, home! És que havia deixat les ulleres de llegir a la feina. Sí, les ulleres de llegir perquè llegeixo Mundo Deportivo. Sí, i el toc dels testicles. Els collons! Pensava que no me n'en sortia d'aquesta. Has posat colònia. Colònia, jo? Ni colònia ni desodorant. Jo faig olor de macho. A macho mort fa 3 setmanes. Calendari de quin estil. Ja aneu. Aquest que el picarregat. Quan se dutxa no es bull el ferro. Aquesta 3 i sense Carla. És que les roses estan més bones. A mi t'han de fotre grossos com morenes. És igual. Ya ho diuen. Ninguna mujer es fea por donde vea. Som els homes i som collonons, encara que no fem cap o un canut. Som els reis de la creació, si ho diu l'església tindrà raó.
arribat aquí, com una mestressa de casa, esposa, mare i filla a la vegada, ha caigut en aquest forat. Oh, i no m'hi he caigut, no. M'hi he llançat jo tota sola. I sense paracaigudes. Beneït forat. Quina vida portava jo, senyores i senyors. Quin calvari, quin Getsemaní, quin via crucis. Ai, no, llavors penseu que estic exagerant, no? Oh, si voleu, podeu veure com era un dia de lo més normal. Fes el favor de sortir. Ai, de passar l'escombra i després l'aspiradora. I ara vaig passar dissabte passat. De quin dia et penses que és avui, que no saps que tornem a ser dissabte? I em torno a ser dissabte. Que curta se va fer la setmana. No m'estranya, tot el dia repapat aquí al sofà. A sobre estan les boquilles i me les manes aquí al sofà. No deu pensar que estic cega i no ho veus. La verda o la roga? Papa, li toca la verda. I la roga? No, que li toca per després de dinar. Oh, i la blava? Aquesta és per la tarda. I la blanca i negra? Per la nit. Per després de sopar. I per dormir? La vermella. O sigui que ara em toca la groga. I perquè no hi ha més colors, perquè si no... Això és la meva filla. I això, perquè la nena té 40 anys i encara no ho cal. Mira, amb l'excusa de que avui en dia costa molt d'emancipar-se, que els pisos són molt cars i que només fa 2 anys que ha acabat la carrera. Una carrera que em penso que tinc molt més etapes que fills de casa. Doncs la nena, mira, no es mou de casa, no, i la punyetera no se'n van els caps de setmana, A què sabeu? Sabeu que té por? I sabeu de què té por? De que quan torni es trobi el pany de la porta canviat. Comprenen ara, no? Vostès ho entenen perquè jo un dia vaig marxar de casa, vaig anar a la farmàcia i vaig anar al súper a comprar plantillín per la camisa de la nena i ja no vaig tornar. I no es pensin que me tinc ni per una mala mare, ni una mala filla, ni una mala esposa, no. Jo era una bleda. I ara la joventut ho diu molt bé, això. No vaig saber posar els ovaris sobre la taula quan calia. Vostès s'ho imaginen, primer model, després presentadora, o actriu, o tertuliana, i estan tots els fregats que una vida més intel·lectual. Jo vull ser Miss
sabem